sentir. Mai sabrem quin és el sentit d'aquesta vida. Mai sabrem viure sense veure i morir. Passen els dies d'aquesta trista existència. Sonen sirenes als carrers de la teua ciutat. Un altre dia mirant a través de la finestra, evitant sempre la crua realitat. Quin és el valor d'una vida humana? Mai sabrem valorar el que tenim a prop. Mai sabrem apropar-nos a la ment dels altres. Mai sabrem dels altres sistemes de fer boicot. Presoners del telenotícies del migdia, asseguts sempre de cara al televisor, mentre fora tornen a sonar aquelles sirenes que retornen de nou a aquella trista buidor. Watch this demonstration. Sabrem.